Aquestes són imatges de Destino, un curtmetratge de 7 minuts de durada que té el seu inici l'any 1946, una col·laboració entre Salvador Dalí i Walt Disney que va veure la llum el 2003. Formarà part de l'edició en Blu-ray de les pel·lícules Fantasia i Fantasia 2000 de la Disney i que es començarà a comercialitzar al febrer de 2011. La presentació mundial s'ha fet al Museu Dalí de Figueres amb la presència del director creatiu i cap de projectes especials de Walt Disney, David A. Boussard. Coincidint amb la presentació, s'ha inaugurat també una exposició amb una quinzena de dibuixos preparatoris de Destino. S'ha presentat mundialment la nova versió de Fantasia i també hem aprofitat per presentar al museu la pel·lícula de dibuixos animats que van fer Dalí i Disney, que era Destino. Ells hi van treballar l'any 46, però no es va poder acabar en aquells moments per problemes financers, per la Segona Guerra Mundial, i es va acabar el 2003. Llavors és una pel·lícula de dibuixos animats que presentem al museu, es podrà veure també fins al 8 de maig, i és molt interessant perquè es veu el món imaginatiu de Dalí i al mateix temps el de Disney. Nosaltres identificarem molt bé la iconografia daliniana, les dobles imatges, el paisatge, els rellotges, les transformacions, i alhora presentem 15 dibuixos, 10 d'ells són dibuixos esbossats, preparacions per a Destino, però que expliquen molt bé el procés de treball. 10 d'ells no s'havien vist mai, són inèdits, i també presentem fotografies, on es veu tant Dalí treballant als estudis Disney, com Disney i la seva dona visitant Dalí i Gala a Port Lligat. A la dècada dels 40, Dalí i Disney eren dos personatges molt populars a nivell mundial. L'any 1946, Dalí va treballar 2 mesos als estudis de la Disney a Califòrnia. Ells dos ja es havien seguit per la premsa, eren molt populars, molt coneguts, havien sigut tots dos portada de Time i se sentien atrets un per l'altre. Aquí en aquest manuscrit Dalí diu que està interessat pel llenguatge dels dibuixos animats perquè és un nou llenguatge que li obre noves vies. I Disney estava captivat per la imaginació de Dalí, pel surrealisme i perquè creia que també els dibuixos animats podien incorporar nous llenguatges. L'exposició temporal Dalí més Disney igual Destino es pot visitar a la Sala dels Dibuixos del Museu Dalí de Figueres fins al dia 8 de maig de 2011.